Bona nit a tothom. Disculpeu els 2 minuts de retard, però la feina és la feina i els que venim a sentir això suposo que tots estarem d'acord que és més important que funcioni l'oficina antifrau que no que la conferència comenci a les 7 en punt. El títol d'avui era l'oficina antifrau i algú a l'altre costat i l'explicacioneta que va al programa però es preguntava si tenia el nostre país prou eines per fer front a la corrupció i després anava dient i llavors ens deia quin era el paper que juga l'oficina antifrau. Avui segurament és l'últim dia del cicle aquest sobre la corrupció en el que hem fet 4 o 5 conferències perquè també s'acaba el curs. No vol dir que a l'octubre doncs ens en tornem a animar amb el tema si veiem que hi ha coses, però en principi. I per acabar jo crec que tenim una bona conferenciant i un bon tema. La Lourdes Perramon és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona, postgrau en Mediació, és advocada i mediadora, i des de fa uns quants anys, des del gener del 2007, va dirigir el programa per la creació d'una oficina de lluita contra el frau. La història va ser llarga, fins que finalment el Parlament de Catalunya va aprovar el novembre del 2008 una llei que abans de que comencés a funcionar ja va ser modificada per una altra llei i que per poder anomenar el director, que es va anomenar el primer director el 13 de maig del 2009, i després, a finals d'aquell mateix mes, van elegir el fiscal David Martínez Madero i va començar la seva activitat el 2009. O sigui, estem parlant d'una institució relativament nova. En aquell any es van aprovar les normes d'actuació, però amb tan mala sort que el 2011, al gener del 2011, el director va tenir un infart a l'aeroport de Milà i es va morir, amb la qual cosa pràcticament l'oficina estava als començaments. Van tardar una mica a anomenar un nou director, el juliol del 2011, el Daniel D'Alfonso, que és l'actual director, i a partir d'aquí va començar un funcionament regular tramitant pràcticament entre 100 i 200 expedients cada any i dels quals la meitat, 100 o 200 denúncies cada any, de les quals la meitat es converteixen en expedients més o menys perquè tinguin una idea de l'activitat, i de tot això és el que avui parlarem. En principi, ja dic, aquest serà l'últim capítol. Com sempre, Lourdes ens parlarà 40-45 minuts i després farem col·loqui per les coses que no hagin quedat prou aclarides. O sigui que, Lourdes, moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies, Josep Maria, i moltes gràcies a tots els presents. Jo estic molt contenta d'estar aquí a l'Ateneu perquè jo a l'Ateneu vaig passar-hi moltes hores quan preparava oposicions, que no vaig reeixir, però no pas per culpa de l'Ateneu, sinó per culpa meva. I ara mateix em trobo satisfeta d'estar aquí, sobretot perquè més és un fòrum de trobada de la gent, de la societat civil que en diuen, i per tant complaguda d'estar d'alguna manera a casa. Avui he reprès la meva condició de sòcia i molt contenta de compartir aquesta estona amb vostès, amb vosaltres, si m'ho permeteu. Parlarem, o m'han demanat que parlés del control de la corrupció, i jo la veritat és que a vegades un no sap massa com començar les xerrades i a mi de vegades m'agrada també saber una mica com pensa, com sent la gent que tinc al davant, i se m'acudia quan venia una pregunta, un petit experiment, molt senzill, no hem de patir, si us demano que feu un exercici mental molt ràpid i us pregunto quants casos de corrupció, sigui de la naturalesa que sigui, de Catalunya o de l'estat espanyol, de qualsevol partit polític, jutjat i condemnat o no jutjat i condemnat encara en tràmit, fent aquesta prospecció ràpida, feu uns instants de concentració i feu un compte, un càlcul. Quants casos de corrupció, així pel nom que surt als diaris o als mitjans de comunicació, en quants pensaríeu?
Contrastaré la prospecció amb el Josep Maria, per exemple. Li ha tocat per estar... Això no estava preparat, no l'he avisat. Josep Maria, se te n'acudien mínim 3? Home, sí. Més. Els podies comptar amb els dits de les mans? No. Sí, se te'n anaven molt més. Hi ha algú que no se n'hi acudissin ni 3? Algú que digués tinc dificultats per pensar-ne? Veig que ningú es aixeca el braç, dono per sentat que la resposta és negativa. Doncs em serveix aquesta prospecció inicial. No llegiré tot el reguitzell perquè és llarg, ordenat en principi per ordre alfabètic, Salvat Arrada, i una mica barrejat, és a dir, sense cap mena de distinció per formació política afectada ni dins del territori espanyol, alguns són de Catalunya, altres són de fora, crec que la dispersió geogràfica és equilibrada, si més no, i alguns estan jutjats i d'altres no ho estan. Però n'hi ha molts. I això, aquesta, diríem, avalanxa informativa, com a mínim, perquè aquests són els noms amb què els diaris, les ràdios, les teles anomenen els casos de corrupció, sovint perquè la pròpia policia els hi dona aquests noms de vegades vistosos, doncs van fer exclamar en Jordi Évole al programa Salvados, per això conservava la cita en castellà, va fer preguntar-li al president del govern espanyol en quants casos aïllats la corrupció deixa de ser aïllada. I és una pregunta recurrent, no és una pregunta trivial, és una pregunta jo crec interessant, perquè en realitat ens fem moltes preguntes quan parlem de corrupció. Ens preguntem si efectivament és aïllada o és individual, allò que en diuen les pomes podrides, si podem o no podem parlar de corrupció sistèmica. Quina és la naturalesa de la corrupció que ens afecta o si hi ha moltes naturaleses de corrupció o si són diferents en un país o en d'altre. Totes aquestes preguntes ens les plantegem i és bo que ho fem perquè fem un diagnòstic adequat, perquè quan tenim un problema crec que el primer que hem de fer és fer una bona diagnosi i un cop feta la diagnosi buscar-hi quines són les millors solucions. Jo no vinc a parlar del problema, però per parlar de la solució, per parlar del control, crec que és bo tenir present com és el problema al que ens enfrontem. Per tant, a mi el que m'agradaria és donar una miqueta de context, saber efectivament quantitativa i qualitativament de què estem parlant i després veure com ho podem abordar, és a dir, com podem controlar la corrupció, si és que es pot controlar la corrupció, amb quines eines comptem i parlar finalment del que m'han encarregat, però que ho deixo al final perquè crec que aquest context és necessari i és l'Oficina Antifrau de Catalunya, que és un instrument que tenim a Catalunya per prevenir i controlar la corrupció. Quan parlem de casos de corrupció i els deia d'avalanxa informativa, no ho deia casualment, no m'ha costat massa confeccionar aquesta llista que he interromput perquè no m'hi cabia a la diapositiva, no em cabia la presentació i he pensat que ja era prou il·lustratiu. M'ha costat poc perquè tenim una dada, anant a dades objectives, de les notícies que van aparèixer als dos diaris de màxima tirada a l'estat espanyol, El País i El Mundo, entre el 1996 i el 2009 i sortien en capçalera un nombre total de 4.126 notícies. No està malament, no està malament. Bé, continuant, doncs, els deia que posaríem una mica de context qualitatiu i això ens obliga a parlar de dades, coses que a vegades resulta una mica feixuc, però jo crec que està bé parlar de dades perquè més sovint les dades que trobem als mitjans de comunicació no són massa exactes. Per tant, aquesta frase d'en Bernard Shaw, que és il·lustrativa i que no vol ofendre els que es dediquen a la noble ciència i exacta ciència de l'estadística, sí que ens serveix per il·lustrar que quan parlem de corrupció i de dades sobre corrupció tenim un problema. Tenim molt poques dades i molt poques dades fiables. Que tinguem poques dades és fins a un cert punt lògic, perquè un dels elements nuclears de la corrupció és l'ocultació. Aquí no hi ha cadàver, tot i que el cadàver també es pot ocultar. Però aquí no tenim cadàver i precisament les persones que estan immerses en un cas de corrupció el que pretenen o els seus esforços màxims és precisament ocultar-lo. Aleshores és normal que tinguem poques dades. El que no és tan normal és que les dades que tenim no siguin massa fiables o no estiguin actualitzades o no estiguin ben compilades. De què parlem quan parlem de dades sobre corrupció? Després veurem exactament de què estem parlant. Però quan parlem de dades sobre corrupció, el primer que pensem és en les dades penals, és a dir, en el nombre de casos que estan sent investigats, els nombres de sentències condemnatòries que tenim o el nombre de casos que estan pendents de ser judicialitzats. Per tant,
les principals fonts de dades són les de les causes penals. I les fonts que tindríem, les fonts més fiables parlant de causes penals, en serien 3, els jutjats, la Fiscalia i el Ministeri de l'Interior, jutges, fiscals i policia. Deia que és il·lustratiu aquesta cita perquè quan parlem de dades judicials, el cert és que aquestes dades judicials no estan actualitzades i a més són molt difícils de tenir totes sumades, agregades, endreçades. Per tant, és molt difícil fer estadístiques fiables sobre corrupció. Si parlem de les dades judicials, el Consejo General del Poder Judicial, que l'última dada actualitzada les té del 2013, ens parla de 1.661 causes obertes amb més de 500 imputats, que ara es diuen investigats però que havia de ser el mateix, perquè la base de dades que va anunciar el 2015 encara no la tenim i per tant no disposem de cap repositori. A la Fiscalia avancem una mica, ja no parlem de 2013, parlem de 2014, però les dades segueixen sent febles. 340 procediments amb 17 condemnes. I el Ministeri de l'Interior ens dona dades del 2015, però són dades que són molt barrejades perquè es barreja frau, corrupció, delictes econòmics, i en realitat quan parlem de corrupció hi ha dificultat perquè el Codi Penal no ens dona cap noció, cap concepte de corrupció. Són tipus penals que estan dispersos i que tots responen a aquesta idea que nosaltres ens fem quan parlem de corrupció, és a dir, suborn, que seria el cas més greu, però també malversació de fons, prevaricació, negociacions prohibides als funcionaris, etc. Doncs bé, el Ministeri de l'Interior ens diu que el 2015 hi van haver 2.442 persones, capicua, detingudes per un total de 1.108 casos. Molt bé, tenim les dades i ara què en fem d'aquestes dades? Ens serveixen per tenir algun paràmetre comparatiu? Doncs sí, el professor Villori ens dona unes dades de sentències entre els 2011 i el 13 i ens diu que tenim 250 sentències sobre malversació, 140 de suborns i un de tràfic d'influències. Llegint aquestes dades, què en traiem? Doncs en traiem que les dades de condemnes no són tan disparades respecte d'altres països del nostre entorn. Penso en França, però també penso en els Estats Units, per exemple. En canvi, el que sí tenim molt disparades són les dades de percepció. La qüestió no és menor, perquè com deia al principi, quan parlem de corrupció hi ha molta xifra negra. És difícil saber quants casos reals de corrupció tenim. Per tant, el que la gent percep pel que fa als índexs de corrupció que pateixen el seu estat és molt important. I les dades de percepció pel que fa a l'estat espanyol, i no crec que les de Catalunya, per les poques dades que tenim, algunes pròpies de l'Oficina Antifrau, que fa un baròmetre bianual, són realment molt preocupants. Espanya queda en molt mal lloc, està al lloc 36 d'un llistat que està encapçalat, és a dir, els millors, els campions, els menys corruptes, són els països escandinaus i Nova Zelanda, i al final doncs, hi tenim Somàlia, Haití, països realment amb el que podríem anomenar estats fallits. Els països del nostre entorn no tots queden tan malament com l'estat espanyol. És cert que Itàlia, per exemple, que no és precisament un model, baixa cap al lloc 60 i pico, però els portuguesos estan bastant millor situats que nosaltres. A vegades pensem que els portuguesos és un país potser més atrasat en el tema de la corrupció, per descomptat que no. I tampoc els països llatinoamericans són un exemple de mal fer. Xile, per exemple, surt molt millor situat que Espanya en les enquestes i és un model millor que l'espanyol de fortalesa institucional. Al sector privat, la percepció de corrupció també és dramàtica. Hi ha un informe d'Ernst & Young bastant recent que diu, per exemple, que 7 de cada 10 directius consideren que a l'estat espanyol el suborn és el modus operandi habitual. Un 46% justifica que es facin regals, prestacions d'oci o inclús pagaments en efectiu per la supervivència del negoci i més del 50% considera habitual el maquillatge de comptes, és a dir, el falsificar els resultats, la manipulació dels estats financers. Per tant, unes dades molt preocupants perquè a més la preocupació, d'acord amb les dades del CIS, és el segon problema, la segona preocupació pels espanyols i les dades del baròmetre de l'Oficina Antifrau ens diuen que aquesta és també una de les principals preocupacions dels catalans. Si mirem, hi ha una altra dada, i espero no cansar-los, vostès m'avisen, si veieu que em faig molt feixuga amb les dades, doncs em podeu interpel·lar. Però crec que és bo, perquè hi ha una dada que és el que se'n diu la taxa de victimització, és a dir, quan a la gent li preguntes
quin contacte directe ha tingut amb la corrupció, és a dir, si en els últims X mesos, en els últims 6 mesos o 12 mesos ha pagat algun suborn, és a dir, se li ha demanat directament ell mateix o algun familiar que pagui suborns, la taxa és molt baixa. És molt baixa. Aquí, parlant de corrupció, res no és anècdota, tot és categoria. Però és una taxa, un resultat que és bastant equiparable i bastant homologable als països del nostre entorn. En canvi, hi ha països, per exemple, com Grècia, que en aquest cas presenten una taxa de victimització molt més alta, del 20%. Si juntem totes aquestes dades, tot aquest allau de dades que en 2 minuts els he abocat, en traiem algunes conclusions interessants. I les conclusions interessants són que tenim una taxa de contacte directe amb la corrupció relativament petita, que tenim un índex de condemnes relativament tolerable, dit això amb moltes cometes, però que en canvi la percepció és que aquí hi ha molta corrupció i que cada vegada n'hi ha més. Ens preguntem, lògicament, per què hi ha aquesta asimetria o aquestes dades que en principi no haurien de casar. I tenen molt a veure, això ho diuen els estudiosos i els acadèmics, els que han analitzat aquest tema en profunditat, que això es deu en molt bona mesura a la naturalesa de la corrupció que ens afecta. Després ho veurem, tenim un problema de corrupció que afecta a la política, sobretot a la cúpula dels decisors públics, i que està vinculada amb la partitocràcia, és a dir, a la penetració dels partits polítics en àrees en què en principi els partits no haurien de jugar, tenen unes funcions fins i tot constitucional evidentment molt importants, però la seva penetració en àrees com els organismes de control, com els mitjans de comunicació, com la pròpia administració, que els hi són en principi alienes i que haurien d'estar lliures d'influències partidistes, juga per aquesta percepció tan negativa de la corrupció. I també la percepció de que la crisi econòmica s'ha repartit de manera desigual. Els índexs de desigualtat de l'estat espanyol són índexs estadístiques europees o l'índex Gini, per exemple, ens descriu com a l'estat espanyol els efectes de la crisi s'han repartit de manera molt desigual, fins i tot més desigual que altres països com Grècia, que han patit de manera molt crua la crisi econòmica. Aquestes són les dades que tenim. Aquest és, d'alguna manera, 4 pinzellades per saber quin és l'abast real del problema, com diria Quim Monzó, la magnitud de la tragèdia. I parlant de tragèdia, realment aquest qualificatiu i no altre mereixeria quins són els efectes i quins són els costos de la corrupció, perquè el cost social de la corrupció, un estudi de la Universitat de Les Palmes de Gran Canària, el xifrava amb 40.000 milions anuals, que són molts diners. Els 7.000 milions es considera que afloren les causes judicials. Tenim present que si el pressupost del Departament de Salut no supera massa els 8 milions d'euros, doncs estem parlant, diríem que són paraules majors, i en paraules de la comissària europea Malmström, l'excomissària europea, serien uns 120.000 milions, per tant unes xifres en producte interior brut més que considerables. Per tant, les dades ens dibuixen un panorama molt preocupant, molt greu i que ens ha donat de tota manera algunes pistes per veure que no es tracta només d'un tema de quantitat, sinó també d'un tema de qualitat. Jo els volia també parlar de, com deia, o parafrasejant el Murakami, de què parlem quan parlem de corrupció. M'agradaria donar algunes pinzellades conceptuals. Evidentment no es tracta de fer aquí un tractat acadèmic i una anàlisi exhaustiu sobre el concepte de corrupció, però sí que ens pot servir per entendre quin és el nostre problema de governança i també per buscar unes solucions que siguin adequades a la naturalesa del problema que tenim. Jo em centraré en la corrupció pública perquè l'Oficina Antifrau té competències només en matèria de corrupció pública i faria servir una definició molt genèrica. Corrupció pública és tot abús de la posició pública per un benefici privat, independentment de que aquest benefici sigui dinerari o no, hi hagi diners o desviacions metàl·liques, sigui immediat o sigui diferit per més endavant, sigui en benefici individual o d'un tercer o fins i tot d'un grup. Pensem, per exemple, en els partits polítics. Això és, sovint ho veiem en els casos de corrupció, hi ha desviació, finançament irregular d'un partit polític, però la persona que l'orquestra se'n reserva una part. Això és el que presumptament passa, per exemple, en el cas del Bárcenas. No tota la corrupció és penal i és important dir això perquè normalment s'assimila corrupció a delicte i no tota la corrupció és delicte si fem servir aquesta definició ampla. I fem servir aquesta definició ampla perquè pensem
que és l'única que ens permet identificar tots aquests comportaments que són tan negatius per l'esfera pública i que no són només les desviacions de fons públics, sinó que aquesta vulneració del deure posicional per obtenir un benefici que és extraposicional. Els servidors públics tenim una sèrie de potestats que estan al nostre abast per complir allò que se'ns ha encomanat en funció i amb la idea de servir a un interès públic. Quan això ho fem servir per un benefici personal, estem cometent un acte de deslleialtat que independentment que tingui una traducció econòmica o no, té uns efectes perversos sobre tot el sistema. Per tant, és indispensable identificar com a corrupció sempre que es produeix aquest abús, identificar-ho i rebutjar-ho amb contundència sense pal·liatius i molt especialment apel·lar a la responsabilitat i a l'exemplaritat dels càrrecs públics. Parlant de naturaleses diverses o classes de corrupció diverses, abans els comentava que teníem en el nostre país més aviat un problema de corrupció política. Es tractaria d'una corrupció que té a veure amb la percepció de que les decisions públiques estan esbiaixades al servei d'interessos particulars, molt sovint al servei de les elits econòmiques. Això és el que es coneix habitualment com a corrupció pública. I aquest és el problema principal que tenim al nostre país segons estudis amb metodologies serioses com l'estudi del Sistema Nacional d'Integritat que va fer Transparència Internacional comparant 26 països de la Unió i amb el que vaig tenir la satisfacció de poder participar molt modestament en el cas espanyol. Si parlem d'altres tipus de corrupció, les que tenim al nostre país són relativament assumibles, és a dir, relativament poc significatives. La corrupció judicial, tenim alguns casos, el cas Estivill, és relativament baixa en el sentit que en principi a qui no es paga als jutges habitualment, no és una pràctica habitual, com a mínim no hi ha casos significatius que ens permetin parlar de corrupció judicial. El mateix passa amb la corrupció policial. Aquí no es paguen mordides a la policia perquè et treguin una multa, si més no de manera habitual. Això no vol dir que no hi hagi casos de corrupció, per exemple el cas del Saratoga i del Riviera, els dos prostíbuls, amb què hi van haver policies condemnats per l'Audiència Provincial de Barcelona i tot i que el Tribunal Suprem rebaixés les condemnes, no per això deixaven de ser-hi i hi havia delicte i sanció. I també tenim casos de corrupció administrativa, per exemple, llicències per l'obertura de negocis a Ciutat Vella, que encara està en investigació al jutjat 33, però insisteixo, són casos, no podem parlar d'anècdota, aquí mai podem parlar d'anècdota, però són casos quantitativament irrellevants i qualitativament també irrellevants perquè el nostre problema, insisteixo, és de corrupció, el que en diem política. Quan els parlava que és difícil de vegades identificar la corrupció, no els parlava en va. Els parlava, per exemple, de la comissió d'investigació del cas Pujol, en el que vam estar presents a l'oficina antifrau seguint totes les sessions i després vam elaborar un informe amb recomanacions al Parlament que van ser acceptades gairebé en la seva totalitat. En la comissió del cas Pujol vam tenir ocasió d'assistir a una banalització de conductes reprovables amb el pretext de que quedaven fora de l'òrbita penal. Això no és delicte i es van sentir expressions que consideraven, per exemple, fer regals amb diner públic un tema menor, comprar rellotges amb diner públic per satisfer interessos particulars i per, diríem, tenir contents gent pròxima es considerava menor. Es considerava normal fins a cert punt donar veus al partit polític per contractar algú a l'administració pública, després es sancionava, o sigui es considerava sancionable i reprovable on posa no apte, posar apte, però el fet de donar veus es considerava o es va arribar a considerar en alguns casos públicament en el Parlament de Catalunya com un tema trivial. Es van trivialitzar les portes giratòries dient que hi ha caigut tothom o es va d'alguna manera donar a entendre que era normal o insignificant tenir un raconet fora. Totes aquestes expressions confegeixen un relat de banalització de la corrupció, de justificació, d'acceptació, de tolerància i en el millor dels casos de resignació. I això crec que no ens ho podem permetre i quan afecta a decisors públics és
especialment criticable, especialment rebutjable. Jo crec que especialment n'hem de prendre especial nota. Això també casa amb els índexs de tolerància social. Evidentment no dono la mateixa responsabilitat a un ciutadà que a una persona amb càrrecs de responsabilitat pública, perquè hi ha un dalt a baix, hi ha un esgraó molt diferent. Però sí que és d'alguna manera simptomàtic que quan parlem de tolerància i veiem les actituds de la ciutadania en matèria de corrupció trobem que són inacceptables i que és bo que els tinguem presents. A l'Oficina Antifrau bianualment fem un baròmetre i en aquest baròmetre preguntem sobre percepció de la corrupció, però també preguntem sobre algunes actituds de la ciutadania en casos particulars, en casos concrets. Doncs bé, hi ha un decalatge, hi ha com una incoherència entre el que diu la gent que considera que els catalans són molt o bastant honestos, un 77%, i en un 80% diuen que som complidors de la norma, que complim les lleis, que les acceptem, però d'altra banda un 16% accepta amb tota naturalitat que un alt càrrec admeti com a regal una caixa de vi, un 13% considera normal que un empleat de la sanitat pública ens ajudi a saltar-nos una llista d'espera, un 30% justifica, sense cap problema, que empadronem els fills a casa dels avis perquè els podem portar a l'escola que hem triat i que no ens correspon per zona, o un 40% no reconeix la corrupció privada i considera no corrupte que un directiu d'una empresa accepti regals d'una empresa proveïdora. Tot això crec que són dades, són indicadors que ens serveixen per trobar-nos amb una realitat social de certa tolerància, amb una realitat política o institucional de certa tolerància, evidentment sense arribar als límits de relativisme o de cinisme d'aquests acudits del Roto que els posava a la diapositiva per il·lustrar els meus comentaris. No ens hi juguem poc, no és banal, perquè els efectes de la corrupció no són només econòmics, és a dir, evidentment que quan es desvien recursos, aquests recursos que estan assignats a l'interès públic no hi arriben i, com se sol dir, ho paguem entre tots, sinó que, a més d'altres incidències econòmiques, com ser un fre a les inversions, distorsionar les decisions sobre la despesa. En aquest país veiem aeroports fantasmes, infraestructures infrautilitzades, i això també té a veure amb la corrupció, o s'afecta la lliure competència, perquè evidentment quan nosaltres no contractem el que ens ofereix el millor producte, sinó el que em paga una comissió o el que és amic d'algú, evidentment estem afectant la lliure competència al sector privat, i això és molt greu en una economia de mercat. Però a més hi ha uns efectes socials i polítics que són enormes, uns efectes polítics evidents, perquè la desafecció, aquest allunyament de la ciutadania de les institucions i aquesta desconfiança dels nostres representants públics és gravíssima, però a més també té un cost social, i és que aquesta xarxa social, aquesta confiança mútua que és pròpia de les societats avançades i que ens permet actuar correctament perquè esperem que els altres també actuïn correctament, i per tant ens permet confiar els uns en els altres i tenir allò que s'anomena intercanvis de qualitat i no de baixa qualitat, resulten molt reduïts amb la corrupció. Per tant, ens hi juguem molt i per tant és especialment important que siguem conscients d'aquestes actituds de tolerància, d'aquestes actituds de relativisme, i per tant obrem en conseqüència. Bé, fins aquí he fet una introducció molt llarga, soc conscient, i tu, Josep Maria, si veus que me'n vaig de mare, tu em frenes, perquè jo vaig mirant el telèfon no perquè contesti els missatges, sinó perquè hi tinc l'hora i no voldria demorar-me més del que em toca. Control de la corrupció. La primera pregunta, es pot controlar la corrupció? Jo fins aquí he dibuixat un panorama molt dramàtic, soc conscient, per tant ho compensaré amb cert optimisme pel que fa a la possibilitat de solucions, i citaré un professor de la Universitat de Múrcia, el Fernando Jiménez, que és un dels millors analistes amb què contem en aquest país, quan cita un exemple, és el cas d'un país, fa un article molt interessant, parla d'un país on hi ha una corrupció desfermada, el situa al 1809, que han tingut una crisi molt gran, que han perdut fins i tot una part del territori en la confrontació amb els russos, i que tenen un lloc amb alts índexs de corrupció, una administració molt poc professional, una administració clientelar, una justícia ineficaç i poc independent, i sense gens de transparència, amb una administració opaca.
i explica com arran d'aquesta crisi la societat és capaç de transformar aquest panorama desolador i convertir-se en un país que ara mateix és un model. No estic parlant d'un altre món, d'un món que està en aquest, estic parlant de Suècia. Ell parla de Suècia i ens diu si els suecs han estat capaços de fer aquest canvi, per què nosaltres no? Per què nosaltres catalans, per què nosaltres no hem de ser capaços? I això com es fa? Perquè aquesta és la pregunta del millor, això com es fa? No hi ha receptes màgiques, la corrupció és un problema complex i per tant s'ha d'abordar d'una manera també complexa, no amb una única mesura sinó una combinació de mesures i a més adoptar aquestes solucions o aquestes bateries de reformes d'acord amb l'anàlisi, amb la diagnosi prèvia que nosaltres haguem fet. Al nostre país no podem parlar de corrupció sistèmica, jo sento sovint que es parla de corrupció sistèmica i entenc que ho volen dir en el sentit de que la corrupció no és individual, no són casos aïllats, no són pomes podrides, és una qüestió estructural que s'ha de combatre també amb mesures i amb reformes estructurals, institucionals, legals. I estic completament d'acord, però quan es parla de corrupció sistèmica, normalment ens referim a aquell... Ho intento i tant. Dic que quan parlem de corrupció sistèmica estem parlant de països en els quals la corrupció es produeix en el dia a dia de la relació dels ciutadans amb l'administració, és a dir, es paguen favors contínuament, pago el metge, pago el policia, pago el mestre dels meus fills i en el nostre país no tenim aquest tipus de corrupció, no paguem suborns des del matí al vespre, però sí que hi ha la percepció de que les decisions públiques estan esbiaixades en funció dels interessos d'individus i de grups, bàsicament en funció dels seus contactes polítics. Hi ha un element que crec que també hem de tenir en compte, que és parlar del control, i és el del control electoral, del control representatiu. Aquí no faré una anàlisi en pormenors. El cert és que hi ha poc càstig electoral. Hi ha poc càstig electoral que es tradueix no en la retirada de la confiança en aquells polítics corruptes, sinó en l'abstenció. I això es deu, entre altres coses, a com funciona el nostre sistema electoral, que és un sistema que és de llistes tancades i bloquejades i amb circumscripcions molt petites, i això per tant afavoreix aquesta responsabilitat poc individual en funció o en mans de la maquinària del partit, i en canvi en altres països això no passa. Per exemple, a Anglaterra o a Alemanya hi ha responsabilitat individual i per tant això es percep d'una altra manera per la ciutadania. Parlant de les reformes, i fem broma amb el Groucho Marx sobre els efectes d'una diagnosi perniciosa i d'una aplicació de reformes que no siguin les idònies, jo no entraré aquí a fer un llistat o una anàlisi exhaustiva de les reformes. Quan vam fer l'informe al cas Pujol vam identificar uns àmbits de reformes, jo només en voldria citar alguns. Per exemple, potenciar la independència dels òrgans de control i el poder dels òrgans de control, augmentar la transparència, no només amb la informació que s'aboca als portals de transparència, sinó també, per exemple, en el control del lobby o de les portes giratòries, despolititzar l'administració, és a dir, avançar cap a una reforma de l'administració i de la funció pública que ens asseguri que no és una administració clientelar sinó professional, amb carrera professional, i donar poder als alertadors, protegir els denunciants de casos de corrupció. Al nostre país hi ha un documental que s'ha fet conegut que es titula La corrupció, organisme nociu, on es parla d'una sèrie de persones que tenen la valentia de plantar-se i de denunciar casos de corrupció. Parlem d'noms perquè està bé que es donguin, crec que és un bon reconeixement. Maite Carol, Itziar González, Joan Linares, i fora de Catalunya Ana Garrido, la denunciant de Gürtel, Irma Ferrer Lanzarote o Antonio Penedès al País Valencià, que són persones que simplement han fet el que havien de fer. És necessari protegir aquestes persones per tal que puguin denunciar sense por a les represàlies. El finançament dels partits i el poder judicial també són dues de les reformes que considero cabdals. No focalitzaré, jo els convido, si tenen interès en aprofundir, a que facin la consulta al web de l'Oficina Antifrau, on hi consta totes aquestes reformes,
però en el cas del finançament dels partits crec que és especialment transcendental, perquè totes les reformes s'han anat deixant cosetes, és a dir, hi ha hagut reformes el 2012 i el 2015, s'han anat posant límits i prohibicions, però sempre s'han deixat alguna cosa. Es prohibien les donacions, ens hem deixat les anònimes. Quan s'han prohibit les anònimes, ens hem deixat la condonació dels deutes dels bancs. I ara també ens hem deixat un forat, una porta al darrere, que són les donacions a les fundacions vinculades als partits polítics. Això, d'alguna manera, el que dona a entendre és que la voluntat política en el tema dels finançaments no hi és, o si més no hi és amb la intensitat que seria desitjable i que seria necessari un gran acord de tots els partits per posar fre de manera conjunta a aquesta irregularitat que està com a rerefons de molts dels casos de corrupció que estem patint. Pel que fa al Poder Judicial també s'han avançat amb algunes solucions, però tampoc podem dir que podem cantar molta victòria. Els recursos que es dediquen a la justícia són pocs. La independència de les cúpules, com a mínim, per exemple, amb l'òrgan de govern dels jutges, és, diria, que relativa, sense voler fer massa sang, i processalment hi ha hagut una llei, una modificació, que obliga que en 6 mesos ens ventilem les instruccions dels casos de corrupció, cosa que és una mesura absolutament, jo diria que no sé com qualificar-la, deixo que la qualifiquen uns altres, se li ha dit llei del punt i final, també se l'ha anomenat llei Berlusconi. El cas és que no crec que suposi una solució a la lentitud de la justícia i sí que pot augmentar la impunitat, que és una de les rèmores amb les quals hem de lluitar quan parlem de combatre la corrupció. Una ciutadania activa segur que és una de les peces fonamentals per aconseguir que aquestes bateries de reformes que estan inventades, no hem inventat la roda, l'Oficina Antifrau en diu unes, Transparència Internacional ha publicat unes quantes més, a l'Observatori del Pacte Social contra la Corrupció en prioritzàvem un molt interessant debat deliberatiu entre candidats fa molt poc unes altres, totes estan a disposició i totes més o menys ens diuen el mateix. El problema és com impulsem aquestes reformes i aquí el paper de la ciutadania, de la gent, crec que és molt important, el rebuig, la denúncia i la pressió. Juntament amb altres elements, com per exemple una premsa lliure, el paper dels mitjans de comunicació és cabdal i tota aquella bateria de mesures que els hi comentava. Hi ha una altra qüestió que també crec que és important i que no se sol parlar massa quan es parla de reformes contra la corrupció i és l'educació. Aquest lema de Pitàgores és molt inspirador, però el fet és que en matèria educativa es fan, no diria poques coses, però sí que la integritat no és un dels valors que transversalment estiguin incorporats als currículums de secundària ni tampoc fins i tot a la formació universitària i de postgrau. I això entenc que és un dèficit que tenim en aquest país i que tenim algunes experiències d'èxit que ens poden servir també com a inspiració, per exemple el reciclatge. Jo no sé, jo tinc fills adolescents i quan els tenia petits recordo que una de les coses que em van ensenyar els meus fills a mi perquè venia de l'escola era el tema del reciclatge. Em deia, mama, és que aquí no separem, és que no ho fas bé. I aleshores jo em posava les piles i, vergonya perda, intentava fer allò que ells havien après a l'escola. Crec que això és important i aquí vam tenir molt la complicitat dels mestres, que van fer una gran feina. Doncs amb el tema de la corrupció, amb el tema de la promoció de la integritat, de la valoració del servei públic, crec que aquí també tenim un llarg camí a recórrer. L'Oficina Antifrau té un programa per la secundària, un programa amb el que proporcionem materials i formació al professorat perquè puguin parlar aquests temes, però crec que encara anem una mica justets o tenim marge de millora. Un altre àmbit, Josep Maria, com vaig de temps? Quan em dones? Com a moderador generós? Perfecte, doncs anem molt bé. Seguim. Un altre àmbit que em sembla que és... És que si no em semblava que s'acoplava. Molt bé, me l'acosto. Doncs la gestió dels riscos de corrupció. Hi ha un àmbit en el que encara podem treballar molt i és en el si de les organitzacions. Totes les organitzacions tenen allò que es diu un sistema d'integritat, és a dir, totes les organitzacions públiques o privades funcionen d'una determinada manera. Doncs hi ha una cultura organitzativa, és a dir, què és allò que es pot fer, què és el costum, allò que és normal. Això passa en una empresa o passa en una institució pública.
i també gestiona i tira endavant els processos i els projectes de determinades maneres. Això què vol dir? Doncs que si fem una anàlisi, si veiem com funciona aquella organització i no deixem a l'atzar o a la sort la integritat de l'organització, que no és més que la integritat, la suma de les conductes de la gent que hi treballa, i adoptem un paper actiu, podem tenir organitzacions molt més resistents perquè els casos de corrupció que es puguin produir no proliferin. Això implica treballar en diversos eixos, treballar en cultura organitzativa, és a dir, treballar en formació, dotar a les persones de guia i d'orientació perquè puguin resoldre adequadament els seus dilemes ètics i tenir lideratges ètics consistents. També vol dir fer una gestió pública que sigui professional des de com es contracta, per tant publicitat, mèrit i capacitat, fins a com s'és de transparent o com es planifica o com s'avalua. I finalment com es estableixen mecanismes de gestió dels riscos i de prevenció de la corrupció en el si de l'organització. És a dir, tenim identificats quins són els riscos més probables, tenim establerts controls adients, tenim establerts canals o mecanismes de denúncia. Tot aquest treball, tot aquest desenvolupament de tota aquesta sèrie d'elements fan que les nostres organitzacions es puguin afrontar millor els casos de corrupció de manera que no s'extenguin i que els puguem contenir amb accions individuals que sempre hi seran, perquè el risc de corrupció sempre hi és, mai tindrem un risc zero. Però és bo tenir mesures preventives i contingents, de manera que intentem evitar en la mesura del possible que el risc, que la corrupció proliferi i en cas que es produeixi, que produeixi, valgui la redundància, els menors o menys greus efectes possibles. Una última referència abans de centrar-me en 5 minuts en l'oficina antifrau i explicar-los com treballem i què fem. No és un atac als polítics, si n'hi ha algun en aquesta sala em sabrà disculpar, perquè aquesta imatge el que ens diu és que els poderosos normalment compten amb possibilitats majors d'escapar a la sanció, les sancions són més febles. Impunitat que en el cas de la corrupció aplicada al nostre país bàsicament es focalitza en la figura de l'aforament, que es viu com una excepcionalitat amb el tracte judicial, la figura de l'indult, que per la meva opinió personal és una anomalia jurídica, però això no és personal, sinó que ho defenso institucionalment, no s'hauria de produir en els casos de corrupció i mai de manera no motivada, i el tema dels beneficis penitenciaris que tenen més segons quins delinqüents que no pas d'altres. Aquella expressió de que en aquest país està més condemnat robar una gallina que robar 1.000 milions o desviar 1.000 milions. Crec que és important, no potser des d'un punt de vista estructural, però crec que sí per la percepció que té la ciutadania de la poca responsabilització o de la poca sanció que existeix en els casos de corrupció. L'Oficina Antifrau de Catalunya treballa per enfortir la integritat del sector públic amb dues maneres de fer, amb dues ànimes complementàries, la prevenció i la investigació dels casos de corrupció. Som una institució pionera a l'estat espanyol, no tenim homòleg a l'estat espanyol i un dels seus punts forts és la independència, en el sentit que es garanteix d'alguna manera que la persona anomenada no estarà subjecta a pressions externes amb alguns elements com un nomenament parlamentari per majoria molt qualificada, mandats llargs, autonomia pressupostària i organitzativa i un règim molt estricte i exigent d'incompatibilitats. Treballem amb la prevenció, fomentant la integritat, donant serveis, en aquest sentit som una oficina prestadora de serveis, de formació, de consultoria, d'alguna manera, d'acompanyament als organismes públics perquè puguin millorar els seus sistemes d'integritat, amb assessorament normatiu i resolució de conflictes. No els cansaré perquè això crec que és una qüestió més orientada cap als serveis que oferim als organismes públics i sí que em centraré 2 minuts, els tinc,
Doncs en l'Oficina Antifrau com a òrgan d'investigació, com un òrgan de control extern que complementa els altres òrgans de control extern, no se superposa, no se solapa i per descomptat no substitueix ni col·lisiona amb els ja existents, especialment amb el poder judicial. Rebem denúncies de la ciutadania, també les podrem obrir d'ofici, les analitzem amb un filtre previ que és l'avaluació de versemblança i de competència de la pròpia institució per resoldre aquella denúncia, aquell cas concret, i l'investiguem amb confidencialitat. Es pot demanar la reserva d'identitat a aquell que ho vulgui de manera ràpida, en el sentit que hi ha uns terminis que són relativament curts, 6 mesos prorrogables, i de manera proporcional, és a dir, intentant causar les menors interferències possibles en el normal desenvolupament de la feina dels organismes públics. Els resultats són diversos, enviem temes a la Fiscalia, al Poder Judicial, perquè nosaltres no tenim capacitat sancionadora ni d'investigar delictes. També podem enviar els temes, trametre'ls a l'autoritat administrativa que imposi les sancions, fer recomanacions per la millora quan hem detectat que no s'ha produït un delicte ni una infracció pròpiament dita, però sí que s'ha produït una disfunció o un risc de corrupció perquè s'adoptin de manera correctiva i preventiva algunes mesures perquè en el futur aquest risc no esdevingui corrupció i evidentment si trobem que no hi ha hagut cap mena d'irregularitat ni de disfunció arxivem. Tenim un equip multidisciplinar, és a dir, que hi ha juristes, però també hi ha politòlegs, hi ha enginyers, hi ha policies procedents de diversos nivells d'administració i per tant un equip una mica divers perquè la lluita contra la corrupció no és només una lluita jurídica, no és només una lluita penal, sinó que és una lluita amb molts ordres i per això ens va molt bé disposar d'un conjunt de perfils diferents i complementaris. Jo amb això acabo, no sé si he satisfet les seves expectatives, en qualsevol cas a disposició de si tenen alguna pregunta, algun comentari o aclariment i sí deixar-los al web de l'Oficina Antifrau perquè la puguin consultar, el meu correu personal i corporatiu perquè puguin interposar una denúncia si és el cas, demanar alguna informació o comunicar amb l'Oficina Antifrau per fer qualsevol suggeriment que serà molt ben rebut. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Em sembla que, en tot cas, excusar que l'assistència no ha sigut molt nombrosa, però ells ho han perdut, perquè jo crec que la cosa ha valgut la pena i per tant el que hem de fer quan sortim és explicar-los als altres que això estava molt bé i que tenien que haver vingut. A part d'això, ara podem fer el col·loqui. Com sempre, com més concises, concretes siguin les preguntes, més preguntes podrem fer i dintre del tema, com sempre, de què hem parlat, perquè poder aclarir dubtes o expressar opinions, però en tot cas el que es tracta és aprofitar que tenim aquí a la cap de Relacions Institucionals de l'Oficina Antifrau perquè ens expliqui els dubtes que tinguem. Com que anem curs de personal en aquesta casa, jo els passo el micròfon al que vulgui fer la primera pregunta i després vostès mateixos poden anar... No. Aquí som polivalents. Sí, ja ho veig, però no. Aquesta casa encara no hem arribat a aquests extrems. Endavant. Sí, moltes gràcies. Espera't, no sé si s'ha de... Sí, va bé. Jo no soc metge ni soc pacient, tocaré fusta, però durant molt de temps vaig escoltar casos de gent que es queixava o que deien o murmuraven sobre les visites que feien els visitadors mèdics de les farmacèutiques a les oficines o als gabinets dels metges que compraven voluntats o coaccionaven. Això existeix com a frau? Jo diria que això és un cas clàssic de corrupció privada, evidentment, com a mínim el risc és obvi. La corrupció té a veure,
parlaríem pròpiament de corrupció no potencial sinó efectiva, quan efectivament aquestes atencions serveixen per comprar aquestes voluntats. És a dir, quan jo recepto el medicament amb el qual de la farmacèutica que m'està afalagant, que m'està regalant. En qualsevol cas, el que sí està clar és que els regals em poden posar en una situació en què el meu criteri no sigui un criteri professional, no sigui un criteri imparcial, sinó em puc sentir d'alguna manera amb risc de que aquesta corrupció s'acabi produint. Per tant, totes les organitzacions, les públiques i les privades, i per tant un CAP o un hospital hauria de tenir el seu sistema d'integritat prou fort i un element important, per exemple, que és una política de regals. I això vol dir que la institució s'ha de preocupar, l'organització, l'empresa, s'ha de preocupar per fer saber als seus treballadors què és acceptable i què no és acceptable en aquell entorn. Per tant, una institució pot... Hi ha moltes maneres i els regals a vegades és una anècdota, o sigui, realment és anecdòtic, són pocs diners, però és molt indicatiu de si en aquella organització hi ha una sensibilitat cap a això, i això ho hem vist no només en el cas dels visitadors mèdics, sinó en el cas dels polítics, en el cas dels càrrecs públics, doncs eren regals de cortesia. Bueno, on està la cortesia? Amb un bolso de 1.200 euros, jo crec que ja no és cortesia, és corrupció, però en qualsevol cas, quan s'accepten els segons quins tipus de regals o segons quins tipus... M'estic carregant la mobiliària, doncs evidentment hi ha un risc i aquest risc s'ha de gestionar. O sigui, quan parlava de gestionar els riscos, parlava precisament de gestionar aquests riscos, independentment de que en alguns casos directament això és corrupció, corrupció entre particulars, que a més està sancionada i és absolutament inacceptable. Més preguntes? Por lo que he podido entender, la corrupción es principalmente de educación, porque desde el principio no hay educación de no caer en pequeñas corrupciones o en grandes o todo lo que pueda estar relacionado con ello. Hoy me ha alegrado una cosa en las noticias, han dicho que el gobierno de aquí va a llevar a trámite unas leyes que sean anticorrupción y que no admite, aquí no se admiten regalos, no se admiten proventas de nada. Pero es que esto es muy difícil, porque, a ver, si la corrupción en muchos casos parte de arriba, de los que están arriba y los que tendrían obligación por el puesto que ocupan de educar con el ejemplo y con normas y castigos, si es preciso, a ver, ¿quién le pone el cascabel al gato? Porque, a ver, es muy difícil. Sí, claro, porque en principio la gente menos culta o menos pudiente siempre se mira un poco en arriba y dice, pues si a esos le van bien y caen en algunas corruptelas, pues ¿por qué no yo? Que me va tan mal. Doncs... Quiero decir que falta convicción y eso que ha dicho en un momento dado de principios en todos los sentidos, porque aquí la llevaríamos a todos los campos. Doncs completament d'acord amb el que diu vostè. El fet de l'exemplaritat dels càrrecs públics, no només l'exemplaritat, és a dir, el que jo faig, evidentment els altres observen, i això ho sabem molt bé els que tenim fills, no facis el que jo faig. No el que dic. Soc mala mare, no em sé ni la lletra. Bé, el cas, això és bàsic amb el tema de l'exemplaritat i el tema del compromís, és a dir, quan jo entro en una empresa, els deia, i a mi em diuen, doncs, aquesta empresa és molt important, són molt ecològics aquí, és molt important i tal, i jo veig que llencen el paper, no reprofiten el paper, es deixen tots els llums oberts i que el cap doncs té el meu jefe, té el cotxe amb el motor engegat hores i hores, penso, home, molt, això no m'ho crec. Això, per tant, és la socialització en valors i és molt important.
El tema que deia vostè també del tema cultural, o sigui, del tema d'educació, l'educació és molt important, però aquest entorn cultural és molt important. Li poso un exemple que potser crec que és il·lustratiu i que a mi m'agrada. És d'un analista americà, el Ray Fishman, que va estudiar dos casos que són graciosos. El tema dels diplomàtics que anaven a la seu de les Nacions Unides allà a Nova York i el dels parlamentaris europeus. El primer cas es va detectar i va estudiar què passava, o sigui, els ciutadans neoyorquins veien que els diplomàtics aparcaven on els donava la gana, se saltaven, no respectaven el codi de circulació ni amb els aparcaments ni amb la seva conducta al volant. I va estudiar el cas dels eurodiputats que tenen unes dietes de 300 euros, li parlo de memòria, s'hi fitxen, però ningú comprova si després han fet feina, és a dir, si han votat, han presentat alguna moció, etc. Bé, doncs hi havia uns quants parlamentaris infractors i uns quants diplomàtics d'aquests dels Estats Units infractors. I va pensar, aquí és comú, com que són gent de molts països, doncs veiem el tema d'oportunitat i sanció, no tinc incentius i desincentius, per tant, tots seran iguals. I no. La seva sorpresa, entre cometes, va ser que això coincidia, o sigui, l'estadística replicava la dels països més o menys corruptes. És a dir, els suecs no aparcaven on els hi petava, els suecs aparcaven on s'havien d'aparcar, no saltaven les normes de trànsit i els suecs no fitxaven al Parlament Europeu per percebre unes dietes que no s'havien guanyat. I en canvi, que no se m'enfadi ningú, els suecs se sentiran afalagats, però els nigerians o els somalís doncs, actuaven en funció de la seva cultura de procedència. Clar, els canvis culturals són molt difícils perquè depenen de moltes coses i a més depenen de les expectatives que jo tinc de que la resta de gent canviï al mateix temps que jo. És a dir, si a mi em canvien el sentit de la circulació del cotxe i em diuen que demà circularem per la dreta, doncs, a veure, si això ho fem d'avui per demà és impossible, entre altres coses per què? Perquè jo no confio en que la resta de conductors facin el mateix canvi en el mateix moment, amb la mateixa rapidesa i la mateixa convicció que jo. I per tant, com que jo no tinc expectatives de que els altres facin el mateix, això és molt difícil. Llavors això necessita, a part de reformes, és a dir, a part de que em canviïn les línies del terra i em donguin un manual, necessita molta pedagogia, necessita efectivament, com tu deies, com vostè deia, educació, i tot això és un tòtum, és a dir, cal educació, cal treball en les organitzacions, cal una sèrie d'actors que no són els clàssics, no som només el poder judicial, el poder legislatiu, també són els mitjans de comunicació i cal molta pressió i convicció de la societat civil. És a dir, cal que la societat civil es planti, cal que la societat civil empenyi, cal que la societat sigui exigent. I això és el que ens permet d'alguna manera, juntament amb altres factors, trencar aquest cercle viciós amb el que estic completament d'acord. Em permets per seguir el tema, no? Perquè al llarg de les conferències que hem tingut aquí, això ha sortit 2 o 3 vegades, si això és una cosa de baix a dalt o de dalt a baix. De vegades jo havia pensat, i ja m'ho han sentit explicar alguna vegada, que esclar, si tots els nens de tots els funcionaris fan servir el paper de l'administració pública i els bolígrafos, i tots els nens de les infermeres fan servir les gasses i les aspirines de l'hospital, i de llavors, esclar, no m'estranya que quan els polítics s'aprofitin no ja dels papers i dels bolígrafos, sinó de la part corresponent del seu pressupost o del que manegen, la gent els continuï votant, perquè molta gent jo crec que té la sensació de base de que ho fan els que ho poden fer i que els altres no ho fan perquè no ho poden fer, però que si arribessin ho farien. Ho dic perquè jo estic molt d'acord que l'exemple és fonamental, però estic més d'acord amb una de les coses que has dit tu, que s'ha de començar des de baix. És a dir, l'única manera d'exigir a un polític que no robis, que tu no robis. Si et fa callar dient i vostè no ha cobrat mai res sense IVA, i tu dius, doncs escolti, vostè, com que l'únic que té són factures en IVA, se salta l'IVA, però si vostè tingués
un pressupost de 3.000 milions, llavors què faria? Per això jo crec que encara és més difícil, perquè és més difícil començar per l'educació que començar potser per dalt tallant uns quants caps en el bon sentit de la paraula, és a dir, traient fora o tancant a la presó uns quants, perquè mentre el percentatge sigui reduït és un problema de risc. Jo m'arrisco, si surt bé ja sé que m'ha sortit bé, si surt malament ja sé que em fiquen a la presó, però aquestes són les normes del joc, però no ho fas per principis ètics, no? Efectivament, el que crec que sí que hi ha un decalatge és amb el tema de la responsabilitat. Per descomptat que un país on hi ha economia submergida i on la gent fa les obres del quarto de bany en negre, doncs tots tenim aquesta responsabilitat, però crec que és incomparable la del senyor que fa les obres del quarto de bany en negre a la del partit polític que fa les obres de la seva seu en negre. O sigui, crec que hi ha un decalatge i una exigència de responsabilitat que és o sigui, que són uns nivells i una graduació que és on està la diferència. Cada un al seu nivell. Segur, perquè efectivament els diplomàtics suecs o els eurodiputats suecs són també una manifestació d'una societat com la sueca, amb intercanvis de millor qualitat que els que tenim nosaltres. Però com dèiem en l'exemple del cas suec, això no sempre ha estat així i en algun moment la societat sueca va aprofitar l'oportunitat de la crisi per liderar un canvi i aleshores el tema sempre és el cercle viciós. Per això alguns autors parlen de que la corrupció és un dilema d'acció col·lectiva, és a dir, no és una sola cosa, no és una sola persona, sinó una societat que empenya els altres canvis. Perquè, esclar, tots els canvis dels que parlem, tots aquests àmbits de canvi, parlem de finançament dels partits, parlem d'òrgans de control, tot això està molt bé, però tot això molt sovint passen per lleis. Qui fa les lleis? Els polítics. Clar, és un cercle viciós, s'ha de trencar. Sí, però de vegades es deia allò dels llatins. Jo quan vaig anar a Anglaterra fa molts anys, la prehistòria, encara no havien entrat, o sigui que no es plantejaven si volien sortir, vaig descobrir, no jo, sinó pràcticament tots els espanyols o tots els catalans que anaven a Londres van descobrir que aquelles màquines et feien triar l'estació que anaves, però si tu triaves l'estació de més a prop era molt més barat i la màquina d'entrar i de sortir et marcava igual. Això hi van considerar que els anglesos eren una mica curts i que en canvi els d'aquí eren més espavilats i viatjaven, esclar. I aleshores, esclar, dius, bueno, per això sense ningú dir-s'ho ni fer-s'ho ni res, no? Vull dir que als anglesos no se'ls ocorria que si anaven a Brighton a agafar el bitllet del barri al costat, agafaven el bitllet de Brighton i per això hi havia tantes màquines. Per això et dic que això és independent dels que fessin els que manaven. I el revisor un dia que t'enganxava et deia, escolti, això que fa vostè sap que està molt mal fet, el senyor Wilson s'enfadaria molt perquè si sapigués que vostè fa això. El senyor Wilson, que era el president del govern, és que tu imagina't algú aquí que es colgui i li diguin, escolti, el senyor Rajoy s'enfadaria molt si sapigués que vostè s'ha colat. O sigui que jo, no sé, sense arribar allò dels protestants i els catòlics i l'origen del capitalisme, sense arribar a remuntar-nos en els clàssics, no, jo no crec que sigui fàcil, però jo crec que és molt de base. Crec que és molt de base. Això que feu vosaltres de les escoles, jo crec que això és potser tan important o més que les denúncies. Hi ha alguns àmbits en els que hi ha hagut canvis en molt poc temps molt reveladors. Pensem, per exemple, en les alcoholèmies. Abans en aquest país conduir begut estava ben vist, o sigui, no només era usual, sinó et prens unes copes i és que... I en canvi anaves a Noruega i allò era absolutament impensable. Hi havia 4 persones, un no bevia i la resta sí. Això era molt usual. Quan es va considerar l'alcoholèmia com un delicte i es van fer una bateria d'accions, aquí en el cas de les alcoholèmies va primar molt el tema repressiu. Hi ha altres àmbits de canvi exitós on no ha pivotat tant sobre la repressió sinó sobre un enfocament més preventiu. Penso per exemple en els riscos laborals on també en aquest país hem avançat molt. Encara ens queda molt camí per fer però hem avançat molt. Doncs crec que són algunes experiències que ens poden d'alguna manera il·lustrar. El tema de les alcoholèmies, hi ha hagut un canvi cultural arran
Encara va sortir a l'Snar dient a veure si, Bé, me tienen que decir lo que yo puedo no beber. comments. Bé, Perdó, he doncs, tallat les preguntes perquè aquí no m'he pogut aguantar perquè... l'exemplaritat no seria un model d'exemplaritat o de lideratge ètic en aquest cas. Però sí que és cert que la repressió, és a dir, la sanció, va ajudar a la persuasió. Segur. Els nostres joves, jo ho veig en els meus fills, ni se'ls acut, o sigui, no és només un tema de que això estigui penat, és que està mal vist, és que com se m'ocorria, no se m'ocorria, i no són especialment, diríem, o sigui, vaja, que els agrada sortir i tot, però tenen una percepció doncs, molt diferent de la que teníem fa uns anys. Llavors, bueno. Perdona, que no he fet bé de moderador i m'he colat. Jo en primer lloc volia felicitar a Lourdes i a l'Oficina Antifrau per la seva tasca, que la vaig seguint des de fa temps i crec que és molt important la seva callada feina per anar resolent aquest tema. Jo crec que els darrers anys hem tingut un greu problema i és que a Espanya la divisió de poders ha retrocedit moltíssim. Vull dir, en aquests moments el Constitucional, el Poder Judicial, l'Executiu, el Legislatiu està tots en mans del mateix partit i clar, així no hi ha cap solució. No? Però a mi hi ha un aspecte que em preocupa de fa temps i és que com a molt aconseguim que els corruptes siguin penats, però els corruptors sempre surten immunes i per tant continuen corrompent amb un altre, el siguiente. Això a altres països heu mirat com funciona? El tema, la corrupció en aquesta intersecció sector públic i sector privat és com un entrepà, no? O sigui, són les dues llesques per fer un entrepà. Hi ha gent que aconsella posar molt el focus en el corruptor, no pas tant en el corromput. És complicat. Pel que fa a l'Oficina Antifrau, nosaltres només tenim competències sobre el sector públic i sobre el sector privat en la mesura en què es relaciona o s'insereix en l'esfera pública. Crec que és important el treball en el sector privat i hi ha un element que és ara la responsabilitat penal de les persones jurídiques, que és una novetat, però que pot pot tenir un cert efecte disciplinador. És a dir, evidentment, quan jo m'arrisco a ser condemnat penalment i, d'acord amb la normativa vigent, si demostro que he tingut totes les cauteles, que he fet els deures, que preventivament m'he ocupat de mirar com estic funcionant i prendre totes les prevencions, em puc exonerar o atenuar la responsabilitat. Això d'alguna manera té un efecte també pedagògic. Dit això, jo crec que també és un tema de cultura empresarial i no és fàcil canviar la cultura. Com no és fàcil canviar la cultura de la societat, no és fàcil canviar la cultura de les empreses. Si treballa, jo crec que hi ha avenços significatius, però evidentment vivim en una economia que és la que és, on primem molt la rendibilitat i la rendibilitat a curt termini, i per molt que es facin esforços de responsabilitat corporativa que se'n fan i d'ètica dels negocis que se'n fan, jo crec que aquí també hi ha molt camí per recórrer i et dono la raó. Jo també soc del mateix parer i a vegades desconfio molt, tinc aquesta desconfiança, diríem, genètica per, en algunes ocasions, d'algunes mesures que sovint són cosmètiques, però penso que s'ha d'avançar molt en aquest camí i que hi ha moltes empreses i molts col·lectius empresarials i patronals que estan fent esforços i per tant jo crec que aquí hi ha un camí per recórrer important. El tema internacional, de comparativa internacional, ho heu treballat? A veure, la percepció de corrupció privada a Espanya és molt gran i hi ha una dada, i és que nosaltres, aquest país no s'ha sancionat mai a ningú, no s'ha posat cap sentència, no hi ha cap sentència per corrupció transnacional, que em corregeixin si m'equivoco, però diria que no n'hi ha cap. Hi ha alguns països que han sigut una mica més actius. Dit això, Alemanya, que en principi no és un país del tercer món, fins fa 2 dies desgravava a les empreses, no es feia servir un eufemisme, però els suborns a països estrangers desgravava. Per tant, home, molt bé no estem. Sí que és veritat que hi ha alguns elements diferencials molt importants. I és, per exemple, en el cas dels Estats Units, per exemple, això es resol en un any o en 8 mesos. I això és un element diferencial evident, això aquí no passa.
I això, aquí sí que hem d'aprendre els americans. Dit això, tampoc són un paradís pel que fa al joc de les elits econòmiques i fins i tot la seva penetració en les dinàmiques electorals, etc. Tenen un greu problema amb això. Per tant, tots podem aprendre uns als altres. Sí, hola. Fa un moment anava... La sessió anterior vam projectar una pel·lícula que es diu La Gran Apuesta i vam veure alguns casos americans del tema de la corrupció de les agències de rating. Fer referència a una notícia que segurament has vist ara fa molt. No se sent, tu. Ara sí? Sí. Sí, que hauria de fer una notícia que acaba de sortir, segons la qual, teòricament, el Fernández Díaz hauria estat conspirant amb el director de l'Oficina Antifrau per trobar escàndols a Esquerra i Convergència. Ho dic perquè... No s'ha sentit, eh? No? No s'ha entès. No, que acaba de sortir una notícia segons la qual el director de l'Oficina Antifrau hauria estat conspirant amb el Fernández Díaz per trobar escàndols amb Esquerra Republicana i Convergència Democràtica. No sé, però això és... Et puc fer molt poc comentari perquè he llegit la notícia tot just quan entrava en aquesta sala. Per tant, no disposo d'informació sobre això i no puc fer cap comentari. Espero estar en condicions de conèixer la notícia i de saber exactament quines implicacions té, perquè ara mateix no puc pronunciar sobre el tema. Soc conscient que això existeix, ho he sabut en entrar. Però precisament estava tot just entrant en aquesta sala, per tant, tinc... A veure, com sabeu, la Lourdes és la cap de Relacions Institucionals. El telèfon no era l'hora, ha estat trucant i per tant li hem d'agrair molt a la seva dedicació respecte a això. Jo no tinc ni idea del tema, però si no ho he llegit malament, que també ho he vist, en principi, és clar, si es tracta de casos existents i reals, el de la conspiració és una conspiració en tot cas d'informació, no de creació, perquè si les coses hi són, vull dir, vaya quina juerga que la cosa sigui fer públiques coses que existeixen, no? Però bueno, és igual, en tot cas, jo no m'hi ficaré, ja tindran prou feina la directora adjunta. Hi ha alguna altra pregunta? Jo, en tot cas, voldria agrair especialment a Lourdes perquè aquests 3 minuts que hem començat més tard era precisament per això que s'apuntava i en lloc... Vull agrair a l'Oficina Antifrau la seva disposició a venir, evidentment sense cap mena de compensació, a la directora adjunta de l'oficina que també ha vingut acompanyant-nos, a tots vostès per la seva assistència i simplement dir que al juliol farem encara una tertúlia d'economia però no farem cap conferència i per tant ja desitjar-los un bon estiu que comença avui i al setembre hi tornarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies.